funeral de Tom Sawyer. Abans de començar la classe d'avui he d'informar-vos d'una cosa. S'han de celebrar els funerals per les ànimes d'en Tom Sawyer i d'en Ben Rogers, els vostres companys i amics. La cerimònia tindrà lloc demà passat, diumenge a les 6. Espero que hi vagi tothom a resar per ells. I ara comencem la lliçó de gramàtica. Senyor Dobbins! Què em vols preguntar, Joe Harper? No es faran funerals per en Hook, senyor Dobbins? Sí, naturalment. Per en Hook també, evidentment. Aleshores serà per l'ànima de tots tres i no dels dos? Sí, esclar. Professor, Becky Thatcher? si se celebra el funeral i en acabat resulta que en Tom i els seus amics són vius, no haurem comès un pecat resant per les seves ànimes? Becky, per què fas aquesta pregunta tan estranya? Desgraciadament, aquests pobres nois són morts. Això és el que creu no solament el xèrif, sinó tots els veïns del poble. Doncs jo estic segura que encara són vius, senyor. I en què et bases per dir-ho? Jo no sé com explicar-li. És com si una veu misteriosa m'ho digués. Sí, també m'ho diu. Senyor Dobbins, Què vols, Amy Lawrence? a mi em passa el mateix que la Becky. No sé què em diu que en Tom, en Ben i en Hook no són morts. Sí, comprenc molt bé el que sentiu. És natural que no vulgueu creure una desgràcia tan important, però no hi ha altre remei que acceptar aquest fet tan terrible. Els vostres companys són morts. Déu els ha cridat amb ell. Ben! En Hook busca ous de tortuga per fer l'esmorzar. Anem a ajudar-lo? Què et passa? No res. No passa res. Només que no tinc cap ganes de moure'm d'aquí, això. No serà que tens febre? Com vols que tingui febre? Llavors anem a buscar ous de tortuga. Et dic que no vull anar-hi. Aneu-hi vosaltres. Bé, doncs quan en tinguis ganes vens. Estarem per la banda d'Illinois! Para! Para! Oh! Sí! Has trobat alguna cosa? Mira, fixa't quina pila. Oh, esplèndid! Ferrats amb cansalada seran boníssims, no et sembla? Sí, I en Ben? està molt aixafat. No sé per què. Es troba malament? No ho crec. Saps què li passa amb aquest? Té ganes de tornar a casa. Sí, potser tens raó. I això significa que en Ben és el més nyicris dels tres. No sé per què ni dius nyicris, és que potser no tens ganes de tornar-hi tu? Ni parlar-ne. Apa, no diguis bola. Si és la veritat. Estic disposat a passar-hi tot l'estiu aquí. No hi ha dubte que ets molt valent. A mi tu també tenen ganes de tornar-hi al poble, ja veus. Ben, que ja estan fets. Sí, ja pots esmorzar. Què passa, no tens gana? No, no tinc gana. No t'agraden els ous de tortuga? Són molt bons, tasta'ls i ja veuràs com t'animes. Jo el que vull és tornar a casa meva. Què? És que vull veure el meu pare. Vols anar-te'n? Veniu també vosaltres, tornarem tots junts al poble. No siguis enza. Aquí no et renyarà ningú quan vagis a nedar. I no hauràs d'anar a l'escola i a sobre pots pescar des del matí fins a la nit, si vols. Saps què et dic? Tant me fa nedar o no. I no m'interessa gens la pesca. Mal que vull és tornar a casa meva. Vull tornar a casa meva! Ja ho entenc. Passa que ets un covard. Si vols tornar, te'n vas sol.
En Hook i jo ens quedarem a l'illa. No és així, Hook? Molt bé, tornaré tot sol al poble, però sabeu una cosa? No us penso dirigir mai més la paraula, no us penso parlar mai més. Ves-te'n d'una vegada, ploramiques. Però què dirà la gent quan sàpiga que has tornat tu sol perquè enyoraves el teu papà, eh? Tothom es riurà de tu per nyicris i gallineta. Vine aquí. Aquest toca el 2. Ei, no facis ximpleries. Torna cap aquí, home. Va. Tom, jo també vull tornar. Què has dit? Doncs que jo també vull tornar al poble. I per què? Si tu no hi tens ningú allà. Tant és, me'n vaig. Ben! Ben, espera'm, que vinc amb tu! Vaja, i què haig de fer jo, ara? Hook, Ben! Espereu-me un moment, haig de dir-vos una cosa molt important. Ho dic de debò, hi ha una cosa que no sabeu. Vinga, veniu d'una vegada, no sigueu rucs. Ahir al poble vaig saber una cosa que no us he explicat. Us llenço una corda. Ves que bé, agafeu-la. Vinga, va, vinga. Això, bons nois, va, vinga, ànim, ja hi som, ja us he pescat, caguetes. Vinga, ja està. Bé, què vols? Digues de què es tracta. Us ho contaré pam a pam. Déu meu, si és cert que en Tom és mort, fes que la seva ànima descansi en pau. Quin vent tan fort que comença a bufar de sobte. Tom, ets tu, ets Tom. Ets aquí, germanet. Ben, aixequem-nos. Bufa un vent de 1000 dimonis. És una gropada de les grosses. Creus que plourà una altra vegada? Ja plou. Vaja, el que ens faltava, nois. Aixopluguem-nos ràpidament a la cova. Sí, no perdem temps. I a sobre trona! Som-hi, correm! Ja vinc! Ai, Maria, tinc molta fora! Vinga, ànims, ja queda poc. Si haguéssim tornat a casa quan volia, jo no passaríem aquesta mala estona. Què dius? No et sento. Que si haguéssim tornat a casa ara podríem dormir al llit, he dit això. Però què dius ara, eh? Quan us vaig contar allò, tant tu com en Hook estàveu d'acord a quedar-vos. Sí, ja ho sé, no cal que ho tornis a dir. Ai, quin fred que fa, Hook, per què no fas foc? No pot ser, noi, que no veus que tot està moll? Quin fred. Aguanta una mica, home, això passarà aviat. Quin xàfec que ens ha caigut. I tant, i és molt pitjor que el de l'altre dia. I a més de nit. Potser no passarem mai més una aventura així.
De fet, hem tingut sort. Hem tingut sort? És clar que sí, home. Hem vist coses fantàstiques que molta gent no ha vist mai. Tant me fa. Si no m'haguessis convençut de quedar-me, ara seria a casa meva. Encara estàs amb el mateix, sí que ets tossut. Que tindràs fred, abriga't. Que, home, jo estic acostumat a dormir al ras i ara estem a cobert. Tots dos volien tornar a casa, però no em va costar gaire convèncer els que es quedessin amb mi fins diumenge. El pitjor va ser la maleïda tempesta. Tota la nit van estar donant la lata, sobretot en Ben. Com si jo en tingués la culpa. Tia Poli! Maria, afanyeu-vos, tothom ja va a la capella, començarà el funeral i nosaltres farem tard. No em creia que fossis tan ruc. Per què em dius ruc? No poden començar el funeral fins que nosaltres no siguem a la capella, o no ho saps? Ah, sí, és veritat. Però és cert, la mare triga un pèl massa. Marona, ja t'has acabat d'arreglar? Afanya't, hem de marxar. Estic tan trista, filla meva, tan trista. No puc parar de plorar ni un moment. Jo estic tan trista com tu, mare. Apa, som-hi. Si no ens afanyem, tothom s'haurà d'esperar a la capella. És veritat. Bon dia, senyor Rogers. Bon dia. Sento molt el que li ha passat al seu fill, estimat amic. Gràcies. Ha estat un accident. Sempre temia que li pogués passar res en aquest riu. Anem a la capella. Si vol venir amb nosaltres, el podem acompanyar. No, gràcies. Hi aniré d'aquí una mica. Com vulgui. Fins després, doncs. Sí, fins després. La mare m'ha dit que l'esperem un moment, que de seguida acabarà d'arreglar-se. Molt bé, filla. Comença a pujar. Sí. Becky, m'han dit que tu hi jugaves molt amb en Tom Sawyer, és veritat? Sí. Filla, una de les coses més tristes que ens poden passar a la vida és perdre els bons amics. Sí. No sé com poden ocórrer coses tan cruels. Pel que m'han dit, aquests nois no tenien més de 12 anys, unes criatures. Perdona'm que t'hagi fet esperar, Edward. Apa, puja. Ja sé que et fa mal, però cal que superem amb valentia les desgràcies i acceptem la voluntat de Déu. Filla meva, plora tant com vulguis. En moments així més val plorar. El millor consol són les llàgrimes.
Tom, pobres nens, segur que tots tres són morts. No hi ha dret, no hi ha dret que un borratxo com jo segueixi vivint i que uns nens, aquests pobres nens, no hi ha dret, no hi ha dret. Vinga, som-hi. Això és una injustícia enorme. Déu meu, per què? Per què? Me'n recordo d'aquell dia que en Tom i en Cook em van salvar quan estava a punt d'ofegar. I ara que ells s'han ofegat de debò, jo no els he pogut salvar, no he pogut. Déu meu, m'has de castigar, m'ho mereixo. Hola. Senyor, no em condemnis a veure els seus fantasmes. Per favor, no em castiguis amb això. No vull que els seus fantasmes m'empaitin a tota hora per recordar-me els meus pecats, senyor. Sembla que hi ha molta gent al nostre funeral. Sí, ho farem tot tal com ho hem planejat. Va, prepareu-vos. Em fa l'efecte que el cor em sortirà per la boca. Ei, has de ser valent i no t'oblidis que som pirates. Quan el predicador estigui fent el sermó, entrarem d'una revolada per sorprendre tothom i cridarem: ja som aquí, senyors! Hem vençut la mort! No sé de memòria. Som-hi. Tots els que avui som aquí hem vingut amb un fi. Pregar a Déu perquè aculli a casa seva l'ànima d'aquests tres angelicals i bondadosos nens. Preguem per Tom Sawyer, Ben Rogers i Huckleberry Finn i donem gràcies al Senyor perquè ens va regalar amb la seva presència. Nens que van ser els nostres amics, que van compartir les nostres vides. Potser algun de vosaltres pensi que elogiem excessivament aquests xicots perquè són morts. Però no serà excessiva la lluança. És cert que les freqüents maleses d'en Tom i els seus amics podien semblar-nos empipadores estones. Però el Senyor perdona sempre totes les dolenteries. Us imagineu potser un sol pecat que la misericòrdia del Senyor no pugui perdonar? Jo estic convençut que no n'hi ha ni un. I aquests tres nens eren uns àngels de debò i les seves entremaliadures feien somriure al Senyor. Perquè hem de saber que ell estima els nens. Ell estima amb infinit amor. Precisament perquè els ama, els vol al seu costat per premiar la bondat i l'alegria. No ploreu per ells. Penseu que ara ja disfruten de la divina presència del Senyor i que ell, amb infinita misericòrdia, els acull a la cort celestial eternament. Nosaltres, pobres i tristos pecadors, ja no tornarem a veure les seves corones angelicals fins que ens reunim al cel. De debò que ets tu. Tia Polly,
Oh, Tom, no és un somni. Sóc jo, tia, sóc jo. Oh, no t'has mort, Déu meu, n'estava segura. Pare. Ben, beneït el que vas tenir. Tom, gràcies a Déu Nostre Senyor que ets viu. Germanet! És un miracle, s'ha fet un miracle. Germans meus, cantem l'himne, donem gràcies al Senyor. Cantem tots plegats. Per convèncer en Hugh i en Ben que es quedessin a l'illa fins diumenge, els vaig contar que farien el funeral al poble i vaig exposar-los el meu pla d'entrar a la capella quan tothom hi fos a dintre. Els va semblar una bona idea. És clar que allò de ja som aquí i hem vençut la mort no ho van poder dir perquè ens queia el moc i les llàgrimes. És que ves, el predicador deia unes coses, però vaja, tot va sortir força bé. Ha sigut el funeral més emocionant que he vist en ma vida. Estic tan contenta que tot hagi acabat tan bé. Pobres nois. Tom! Això sí que és una desgràcia. Però tant és, ben mirat és casa meva. Ja ets a casa, fillet. Quina alegria. Quina alegria. Després de la nostra gran aventura van passar moltes coses. Tothom volia que expliquéssim tot el que havíem fet a l'illa. Érem uns autèntics herois. En Ben va fer una mica el ximple i les coses es van complicar. I el senyor Dobbins, per què em té tanta tírria? No ho entenc.